Pain Balears és una associació de lesionats medul·lars i discapacitats físics en general. I nosaltres el que fem és defensar els drets i donar serveis per gent amb discapacitat física. Amb el temps, com la majoria o moltes de les associacions, hem anat assolint serveis que les administracions públiques no podien assolir. Totes les ajudes que ens donen són boníssimes, no? Però aquesta ajuda per un servei nou, com és el de Serendipia, és fantàstica. Aquest Serendipia és un servei que ajuda a incorporar-se i integrar-se a la societat d'una forma més activa. Llavors és fantàstic que en aquest cas Bankia amb la Fundació Sa Nostra ens hagi ajudat a dur endavant o continuar amb aquest projecte que no té financiación pública. Gracias a estas subvenciones y a estas ayudas podemos hacer que las personas con lesión medular y discapacidad puedan formar parte de la comunidad, puedan realizar todo tipo de actividades relacionadas con el ocio y el tiempo libre. Nosotros reivindicamos siempre con este servicio que desde el principio la comunidad tiene que proyectarse, establecerse como un elemento estándar en el cual no haga falta con el paso del tiempo reivindicar, sino que desde el inicio siempre se propongan las actividades y cualquier tema relacionado con personas con discapacidad desde los inicios.